Moltes gràcies, senyora alcaldessa, senyors regidors, senyor secretari del patronat de la Casa Museu Prat de la Riba, senyor director del Museu d'Història de Catalunya, senyores i senyors, amigues i amics. En primer lloc, moltes gràcies per la iniciativa, per la invitació, per la proposta que m'ha portat avui aquí. La veritat és que ja devia ser una mica estrany, potser, que després de, en el meu cas, 36 anys de professió, encara no hagués vingut mai a fer aquesta, a complir aquest ritual, sigui dit això de ritual en el millor sentit de la paraula. En l'Agustí i el Covarro devia donar-se compte d'aquest fet, d'aquesta circumstància estranya, i va decidir doncs incorporar-me a la llista, il·lustre, almenys fins l'any passat, de conferenciants. Bé, sense la pretensió de dibuixar en aquesta conferència una semblança biogràfica d'Enric Prat de la Riba, de qui avui, com saben, commemorem el 96è aniversari del traspàs, sí que em permeto afirmar que, a parer meu, la trajectòria política del personatge es pot dividir en tres etapes força ben diferenciades. La primera, que comença el 1887 i es perllonga fins al 1899, és la del jove publicista del catalanisme, d'un catalanisme encara protopolític, el dirigent del Centre Escolar Catalanista, que contribueix de manera destacada a l'elaboració, en l'últim tram del segle XIX, d'una cultura política catalanista. Quan dic una cultura política catalanista, faig referència a aquell conjunt d'idees, de conceptes, d'arguments, de referències històriques, d'analogies internacionals, sense les quals el catalanisme mai no hauria pogut esdevenir un moviment social i polític de masses, i que encara avui, amb totes les metamorfosis d'un segle llarg, alimenta el catalanisme. Em refereixo, quan parlo d'aquest primer Prat, em refereixo al Prat que, en l'arrencada del seu discurs inaugural del curs 1890-91 al centre escolar, parla de la pàtria catalana, que petita o gran, és l'única pàtria nostra. El Prat que fa la distinció entre drets individuals i drets col·lectius, el que sosté que Espanya no és una nació, sinó un estat, el que descriu el monestir de Ripoll com el sagrari en el que viu l'esperit de la nostra nacionalitat. Aquell Prat que, en el compendi de la doctrina catalanista de 1894, sosté que des de Madrid, cito, sols recorden que som espanyols per cobrar-nos contribucions, quintar el nostre jovent o demanar-nos diners o sacrificar els nostres interessos. El Prat que, en un article del 1896, carrega contra l'industrialisme exagerat de la gent de nostra terra i són menyspreu per tots els interessos que no són els exclusivament materials. Aquell Prat que en un altre text del mateix any, 1896, escriu, cito, l'estat que ens governa, l'estat espanyol, és tan estranger per nosaltres com ho fora lo francès. El que ja per aquelles dates parla amb tota naturalitat de la nació catalana i subratlla que aquest nom és l'únic que escau a la nostra pàtria, l'únic que li pertoca, l'únic que li donaven els nostres passats abans de caure sota la dominació castellana. Quan el jove Prat diu tot això, està contribuint a la tasca fonamental del grapat de catalanistes que en aquells anys fixen l'11 de setembre i la festa del Corpus com a dates en vermell del calendari patriòtic. Aquells joves catalanistes que consagren la vella cançó dels Segadors com un himne, aquells que erigeixen el rei en Jaume i Fiveller i Pau Claris i Rafael Casanova com a herois catalans dignes de recordança i d'homenatge. Prat de la Riba és, doncs, en primer lloc, un dels artífecs de la construcció de l'arsenal simbòlic, argumental i commemoratiu, si vostès volen, de la mitologia, sense la qual el catalanisme, com qualsevol altre moviment sociopolític de masses contemporani, no hauria pogut, a partir del 1901, irrompre en la vida pública amb l'empenta que ho va fer. Després hi ha un interval de 2 o 3 anys, posem de 1899 a 1901, en què Prat, instal·lat ja en la tribuna del diari La Veu de Catalunya, es mostra prudentment expectant davant del govern Silvela Polavieja i polemitza amb el catalanisme purista i antipolític, amb el catalanisme de tot o res de la gent de la Renaixença i de la Unió Catalanista,
però també polemitza amb la premsa espanyolista, tant madrilenya com barcelonina, i d'aquesta manera va delimitant gradualment el catalanisme pragmàtic, possibilista i el projecte d'intervenció electoral que inspiraran des de la primavera del 1901 la Lliga Regionalista. Quan, en un article del maig del 1900, Prat escriu que, cito, la força de l'organització i de la unitat de direcció són el secret de moltes victòries, que d'altra manera foren incomprensibles. Cal que tothom se'n convenci. Les forces disperses i indisciplinades, per grosses que siguin, no arribaran mai enlloc. En canvi, un nucli compacte i ben guiat, fins a sent petit, aconseguirà imposar-se sempre. Quan Prat escriu això, és difícil no veure-hi un esbós i un presagi d'allò que serà, un any després, la Lliga, el primer partit polític del catalanisme. Un cop consumada amb èxit el 19 de maig del 1901 l'estrena del catalanisme a les urnes i constituïda com a tal la Lliga Regionalista, arrenca la que, a parer meu, és la segona etapa en la trajectòria política de Prat, la de l'home de partit. No tan sols el dirigent orgànic, l'home fort de la Comissió d'Acció Política, el principal estrateg i tàctic de la flamant formació. No només l'ideòleg, el teòric, el més destacat proveïdor de doctrina de la Lliga, vull dir, l'autor de la Nacionalitat Catalana i d'altres textos de la mateixa mena. Quan parlo ara de l'home de partit, del Prat home de partit, voldria posar l'accent en una faceta que potser s'ha observat poc, que ha quedat dissimulada per la imatge del Prat de la Riba intel·lectual, jurista i, després, gestor institucional. Em refereixo al Prat polemista, o podríem dir articulista de combat. Aquesta etapa de la biografia pratiana, que comprèn des de finals del 1901 fins com a mínim el 1907, amb el parèntesi de quasi 2 anys que la salut l'obliga a obrir entre 1902 i 1903, aquesta etapa s'ha de situar, naturalment, en el nou escenari político-electoral dibuixat a Barcelona en els primers anys del segle XX. Com és sabut, la prometedora irrupció de la Lliga va anar seguida, el 1902-1903, per l'entrada en escena d'un nou i temible actor que també aspirava al control polític de la capital catalana. Em refereixo al republicanisme popular renovat i galvanitzat per Alejandro Lerroux i que per això coneixem com a lerrouxisme. Contra aquest republicanisme lerrouxista, Prat de la Riba va deixar de banda les subtileses jurídiques o l'erudició extreta de les seves lectures franceses i no va estalviar les desqualificacions més gruixudes. El Partit d'Unió Republicana, que era la marca política en aquells anys del partit de Lerroux, era descrit en la ploma de Prat com, cito, els pertorbadors de Catalunya, la taifa lerrouxiana, la disbauxa republicana, consagrada a l'obra d'agitació social iniciada i dirigida constantment contra Catalunya. I els seguidors de Lerroux van ser dibuixats per Prat com a analfabets, aquest immens aplec humà abundant en desarrelats de totes les nacions i comarques, gentades sense llar que la misèria ha foragitat de la seva pàtria, multituds arreplegadisses, etc. Certament no es tractava d'una agressivitat unilateral o unidireccional. Durant els anys 1904, 1905 i 1906, la virulència verbal i fins i tot física dels lerrouxistes contra la Lliga i contra els seus dirigents va ser extrema, sobretot en períodes de campanya electoral. Allò que voldria subratllar aquí és, senzillament, que aquesta tòpica i descomptada demagògia lerrouxista va trobar contundent rèplica no tan sols des de la infanteria periodística i oratòria del catalanisme, sinó també per part del general en cap, que era Prat de la Riba. Lluny de mantenir-se au-dessus de la melée, el líder màxim de la Lliga va empunyar la ploma per definir Lerroux com, cito, un desarrelat, un enviat de moreria, un fill de l'estepa, un home del desert, un representant de les terres ermes, de les regions petrificades, un agitador encarregat d'aixecar unes classes contra les altres, de sembrar odis entre els fills de Catalunya, de replegar amb falses promeses els obrers i portar-los a lluitar contra la causa de la seva terra, un agitador que ha predicat l'odi, la violació, l'incendi, l'assassinat, la crema de Barcelona. No sortien gaire més ben parats, sota el foc dialèctic de Prat, els lloctinents i els seguidors, les lerrouxistes.
Enemics de Catalunya, agitadors d'odis de classe, la secta la rusiana, les càbiles la rusistes, aquesta xusma jacobina, turba de desarrelats, detritus d'una raça primitiva que la misèria ha fet rodolar fins a la nostra Barcelona, els homes del parlar groller, de l'escriure tabernari, els amos de l'insult i del renec, els homes desviats pels ferments d'odi, els sobrevinguts no assimilats encara a la nostra vida ciutadana, etc. Uns elements, els derroixistes, les contradiccions dels quals Prat denunciava sense pietat. Cito, els que en les seves fraternitats ensenyen que la pàtria és una grollera mentida, inventada per explotar els desheretats, i després fan semblant de monopolitzar a Barcelona el respecte a l'exèrcit i l'amor a Espanya. En el context de l'eclosió electoral de Solidaritat Catalana, el 23 d'abril del 1907, la flamant majoria solidària a la Diputació de Barcelona elegí Enric Prat de la Riba, diputat provincial des de feia 2 anys, nou president de la corporació. A partir d'aquell moment, el paper institucional de Prat comença a eclipsar el seu paper d'home de partit. Potser no el d'estrateg i teòric de la Lliga, però sí el de polemista, això que n'he dit el d'articulista de combat. No es tracta tanmateix d'un eclipsi instantani, ni tan sols massa ràpid. Encara entre 1908 i 1911, l'ara president de la Diputació barcelonina no defuig la brega dialèctica amb els rivals i els competidors polítics. No manquen les desqualificacions contra els larroixistes, esclar, sobretot arran de la Setmana Roja, que és com Prat anomena la més coneguda per Setmana Tràgica de 1909. Si bé, a partir de 1908, els atacs pratians contra Larrouche i els seus tenen ja quelcom de formulari, de repetitiu, de tòpic. Més sinceres i més agres resulten les escomeses contra el nacionalisme republicà, organitzat el 1909 després de la ruptura de Solidaritat, organitzat en la coalició d'Esquerra Catalana i a partir de l'any següent, del 1910, aplegat en el nou partit d'Unió Federal Nacionalista Republicana. Conscient que, a diferència dels larroixistes, els Jaume Carner, Pere Coromines, Joaquim Lluís Rissec i companyia, els dirigents d'aquest nacionalisme republicà, li disputaven a la Lliga l'exclusivitat i la sinceritat del catalanisme, Prat els acusa de deslleialtat i de divisionisme, els responsabilitza del trencament de la Solidaritat Catalana només, diu, per servir baixes rancúnies personals, carrega sense manies contra, cito, la desaprensió dels directors de la tramoia nacionalista, els imputa actituds fondament antipatriòtiques i ja a principis del 1911 sentencia que, cito, el que començà presentant-se com un catalanisme més radical, més pur, ha acabat fos en una agrupació general espanyola dirigida des de Madrid sense res de sentit català. De tota manera, m'atreveixo a dir que, mentre encara reparteix llenya entre els adversaris, en reparteix i naturalment en rep, oi? Per exemple, van ser abundoses les crítiques i els sarcasmes dels adversaris, larroixistes i nacionalistes republicans, contra Prat arran d'haver acceptat el 1908 la Gran Creu d'Isabel la Catòlica. Mentre encara dura, doncs, aquest intercanvi de cops, al mateix temps les prioritats d'en Prat de la Riba comencen ja a ser unes altres. Ja a l'abril del 1906, en un article a La Veu, assegura que, cito, Catalunya vol, sense destruir les diputacions i les províncies, un Consell Regional amb plena autonomia administrativa i econòmica per construir obres públiques i organitzar-se les ensenyances tècniques. Aquell novembre, arran de la celebració a Barcelona d'una assemblea de les diputacions provincials d'Espanya, Prat elabora una proposta per tal que l'Estat reconegui la facultat de unir-se a les províncies para formar mancomunidades regionales encargadas de las obras públicas, servicio de comunicaciones e instrucción que no sean de carácter nacional. Un cop arribat a la presidència de la Diputació, i ja des del seu discurs d'investidura, Prat de la Riba esbossa l'abast de les seves ambicions institucionals. De la cultura catalana, diu, l'Estat no se'n preocupa. Les nostres diputacions tenen el deure de suplir aquesta deficiència de l'Estat i estan obligades a fomentar l'educació artística, el conreu i perfeccionament de la llengua i totes les manifestacions que donen personalitat als pobles moderns. Un altre aspecte, afegeix, de l'obligació que sobre nosaltres pesa, és que no podem oblidar que la província de Barcelona no és un organisme natural. És un fragment d'un cos viu que es diu Catalunya,
i tenim el deure de fomentar la solidaritat de la província amb les demés germanes catalanes, posant al seu servei totes les nostres forces. Des d'aquell moment, Prat no desaprofitarà ocasió, ja sigui una ponència sobre ferrocarrils secundaris o unes bases per a la reforma de l'administració local o un discurs de benvinguda al Fons 13 o les memòries anuals que presenta el ple de la Diputació, no desaprofitarà oportunitat per insistir que, cito, les províncies actuales són simples entidades administratives que no coinciden con organismos sociales y económicos. Más que una unión de diputaciones, lo procedente es constituir un organismo regional, supraprovincial, que responda a la unidad de vida afectiva y económica de la región. Al mateix temps, i predicant amb l'exemple, la Diputació presidida per Prat comença a crear estructures l'ambició de les quals va molt més enllà dels límits provincials. L'Institut d'Estudis Catalans, el 1907, les primeres aportacions a allò que el mateix Prat anomena la nostra Biblioteca Nacional, l'Escola de Funcionaris d'Administració Local, creada el 1912, etc. Així doncs, la idea d'una mancomunitat es va perfilant des del 1907, pren impuls el 1910 i agafa cos al llarg del 1911 amb l'adhesió formal al projecte de les quatre diputacions del Principat. Aquell desembre de 1911, la qüestió entra en l'agenda política i legislativa espanyola quan els presidents de les diputacions de Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona fan entrega al president del govern, el liberal José Canalejas, de les bases mancomunitàries que esperen veure convertides en llei. I és en el discurs que Prat de la Riba pronuncia durant aquell acte de lliurament on es fan explícits els dos elements que voldria desenvolupar en el que resta d'aquesta conferència. Estas bases, senyor presidente, diu Prat a Canalejas el 8 de desembre de 1911, no son obra de partido. Ninguno de los partidos políticos catalanes, ni siquiera los exclusivamente autonomistas, puede considerar estas bases como una satisfacción completa a la integridad de sus aspiraciones. Pero es asimismo verdad que todos los partidos catalanes, con una sola excepción, encuentran en estas bases satisfacción a una parte de los ideales que presentan. És a dir, la mancomunitat com una empresa unitària, políticament transversal, de país. I per una altra banda, l'equívoc conscient i volgut entre la modèstia d'allò que es demana i l'ambició que inspira aquesta demanda. En el seu discurs a Madrid, Prat no deixa de reconèixer que estas bases, senyor presidente, són una fórmula incipiente de descentralització, però al mateix temps les presenta com la prueba más sólida, más irresistible, de la capacitación de nuestro pueblo para aspirar a las más amplias funciones de self-government, ho diu així en anglès, no d'autogovern. Examinem per separat aquestes dues qüestions. Quan a vegades hom descriu la mancomunitat com l'instrument de l'hegemonia de la Lliga, es perd de vista que el 1911 la Lliga era amb prou feines la primera força a la Diputació de Barcelona, però molt lluny de la majoria absoluta, i tenia 11 diputats sobre 36. A les altres tres diputacions, la seva presència era menor, 3 diputats sobre 20 a Girona, mínima, 1 diputat sobre 20 a Lleida, o inexistent, en el cas de Tarragona, on la Lliga no tenia cap diputat provincial. Per tant, la demanda mancomunitària ni tan sols s'hauria pogut plantejar amb la Lliga sola al darrere, sense el consens dels liberals dinàstics, dels conservadors, dels carlins o jaumins, dels nacionalistes republicans, a banda dels regionalistes. Només s'hi van oposar activament els republicans radicals, els laroixistes. Atrinxerats a l'Ajuntament de Barcelona, els laroixistes veien en la projectada mancomunitat una amenaça de contrapoder ruralista i dretà que els faria ombra des de l'altre costat de la plaça de Sant Jaume. En el moment de constituir-se la Mancomunitat de Catalunya, el 6 d'abril de 1914, la distribució dels 96 membres de l'Assemblea General és la següent. La Lliga té 20 diputats, els liberals 21, els conservadors 12, els carlins o jaumins 10, els radicals de l'Errús 4, la Unió Federal Nacionalista Republicana i altres republicans autonomistes 25, els reformistes 3, i altres grups, un. La Lliga hi és, doncs, tan sols la tercera força en nombre d'escons. I això no obstant,
Prat és investit president amb una majoria aclaparadora. En la immediata elecció del primer Consell Permanent, els pactes van permetre integrar-hi un conservador, dos liberals, un jaumí, un regionalista i tres nacionalistes republicans. No els avorriré ara amb la composició detallada de l'Assemblea de la Mancomunitat després de les successives eleccions que cada dos anys renovaven la meitat dels diputats provincials. N'hi haurà prou de dir que, en un context de gran atomització política, vull dir, amb no menys de 10 o 12 partits o faccions en una assemblea de 96 membres, és cert que la Lliga va anar augmentant el seu pes fins a assolir, el 1921, un màxim de 39 diputats. Aquesta xifra, però, quedava encara 10 escons per sota de la majoria absoluta. I tampoc no es va consolidar, perquè el 1923 l'impacte de la cissió que l'any anterior havia donat lloc a Acció Catalana va fer retrocedir sensiblement la Lliga fins als 28 diputats sobre 96. En aquestes condicions, el consens no era només una aposta estratègica, sinó que era una necessitat. Amb tot, Prat de la Riba va portar la seva voluntat d'integrar en l'empresa mancomunitària totes les sensibilitats polítiques del país, va portar aquesta voluntat més enllà de les exigències de l'aritmètica. El millor exemple ens el proporciona la seva actitud envers els representants del Partit Radical de la Rouge. Ja hem escoltat fa una estona els duríssims qualificatius, potser seria més exacte dir desqualificatius, que Prat havia dedicat als larouchistes durant la dècada anterior. També sabem que els radicals havien estat a Catalunya els únics adversaris inicials de la Mancomunitat. Doncs bé, el Prat president, el Prat estadista, va creure que calia neutralitzar aquella oposició de principi i incorporar-los també al consens. En aquest sentit, Claudi Ametlla relata en les seves memòries una anècdota significativa. Diu Ametlla, cito, un dia, davant meu, el secretari de la Mancomunitat presentà a Prat de la Riba l'ordre del dia d'una sessió de l'Assemblea. Fixi's, senyor president, que hi va aquesta resolució, deia el funcionari, tot assenyalant-li una entre les altres, que serà impugnada per Miri Miró. Miri Miró era el cap de la minoria radical. I a mi em sembla que amb raó, vol que la traguem? De cap manera, respongué Prat de la Riba, deixi-ho tal com està, cal que en Miri Miró tingui raó alguna vegada. Aquesta política de seducció no es va limitar a gestos com l'esmentat, de deixar que Miri Miró tingués raó alguna vegada. El 14 d'abril del 1917, encara sota la presidència formal de Prat, tot i que aquest ja estigués malalt, es formava el segon Consell Permanent de la Mancomunitat i un dels 8 consellers elegits era el republicà radical Josep Estadella i Arnó, diputat provincial per Balaguer. Mort Prat de la Riba aquell estiu, el seu successor Josep Puig i Cadafalch aprofundí en la política d'integració dels larouchistes. En el bienni 1917-1919 van ser consellers permanents dos membres d'aquest partit, el ja esmentat Estadella i l'advocat barceloní Josep Pollet i el Tamir, un antic joven bàrbaro dels anys de la Setmana Tràgica. Durant el bienni següent, el 1919-21, ho va ser, de conseller permanent, el radical bisbalenc Joan Arola i Soler, i en el període 1921-1923, altra vegada, Josep Estadella. Vet aquí, doncs, com aquells radicals que havien descrit la idea de la Mancomunitat com un atentado contra les libertades populares, una estafa descarada de l'autonomia, un organisme hecho a la medida de los apetitos, hecho a la medida de las conveniencias y de las necesidades de un solo partido de Catalunya, es referien a la Lliga, esclar, un dogal puesto al cuello de Barcelona, la revolucionària, la republicana, la cosmopolita, la larouchista, aquells que havien titllat Prat de la Riba de primer separatista del reino o de virrei don Enrique I, van acabar participant activament, lleialment i sense reserves en la tasca executiva de la institució que tant havien blasmat. Finalment, voldria dedicar uns minuts, els últims, a allò que abans n'he dit, l'equívoc conscient de Prat de la Riba, l'equívoc entre la petitesa de la institució per la qual tant va treballar i que finalment presidí, la Mancomunitat, i les grans aspiracions que aquesta Mancomunitat vehiculava. És fàcil trobar en els textos pratians referències a les exiguas proporciones del Real Decreto Ley de Mancomunidades Provinciales del desembre de 1913, que va ser la norma que va fer possible el naixement de la Mancomunitat.
a la modesta esfera administrativa provincial en què aquesta mancomunitat se situava. La mancomunitat va reconèixer més d'un cop el seu principal artífex, és una institució administrativa, ni legisla, ni ordena els tribunals de justícia, ni organitza forces públiques d'exèrcit ni de seguretat, ni té a càrrec seu cap funció d'ordre públic. Les seves funcions pertanyen exclusivament als grups d'obres públiques, cultura, instrucció, beneficència. La Mancomunitat, va dir en un altre moment Prat de la Riba, ve a ser una província més gran que les províncies d'ara. No pertany, doncs, a la categoria de les reivindicacions pròpiament nacionalistes de Catalunya, ni pel seu contingut, ni per la mena d'atribucions que li han estat assenyalades, ni solament pel fet d'unir les quatre províncies catalanes, perquè el Principat de Catalunya és una part només de la nacionalitat catalana, és una de les províncies nostres, un dels estats de la confederació que formaven els pobles catalans.